tots a un nou vídeo, en aquest cas dedicat a l'atribut i als pronoms febles que substitueixen aquest atribut. Endavant. Molt bé, anem doncs a l'atribut. Aquestes són les funcions sintàctiques que veurem, anem al punt 4, les altres 3 ja les hem fet, anem a l'atribut en aquest cas. L'atribut és un complement de doble atribució. Què vol dir un complement de doble atribució? Que complementa a la vegada el subjecte i el verb. Per exemple, hem vist anteriorment el complement directe o el complement indirecte. Aquests dos només complementen el verb. En canvi, l'atribut complementa tant el verb com el subjecte. I s'adjunta un verb copulatiu. Els verbs ser, estar, semblar. Què vol dir que és doble atribució? Fixeu-vos, el noi sembla tímid. Ens diu com sembla el noi i s'està donant una qualitat del noi. Fixeu-vos que primer, si li traiem el verb, ens queda un sintagma nominal, el noi tímid. I segon, si això ho passéssim a plural, per exemple, com després veurem, tímids, fixeu-vos, semblen tímids i els nois semblen tímids. Per tant, en passa tot a plural, que vol dir que complementa no només el verb, sinó també el subjecte. I segona característica, s'adjunta un verb copulatiu, ser, estar, semblar. El noi sembla tímid, tímid és l'atribut, el teu germà està malalt, malalt és l'atribut, la Marga és molt extravertida és l'atribut. Si s'adjunta un verb copulatiu, com el podem identificar? Doncs si s'adjunta un verb copulatiu i complementa tant el subjecte com el verb. Si tenim aquestes dues característiques, vol dir que és atribut. El teu germà està malalt. A veure, malalt és atribut, imagino. Passem al plural, malalts. Què em passa? Els teus germans estan malalts. Si jo passo això a plural, em canvia no només el verb, sinó també el subjecte, em canvia tot a plural. Això vol dir que, efectivament, això concorda amb el subjecte i concorda amb el verb. És a dir, que és un complement de doble atribució, que està complementant els dos. I, a més, el verb és estar, ser, estar, semblar, és un verb copulatiu, per tant, efectivament, això és un atribut. D'acord? Així de fàcil. Substitució pronominal. Doncs mireu, quan sigui un atribut determinat, el, la, els, las. Quan sigui un atribut indeterminat, per u. Quan sigui un atribut emfàtic, per en. Què vol dir atribut determinat o atribut indeterminat? Ho hem vist en el complement directe, en un vídeo anterior. Atribut determinat, recordeu, aquell que va introduït per article, possessiu o demostratiu. I complement directe, i atribut indeterminat, el que vagi introduït per numeral, indefinit, quantitatiu o sense determinant. Molt bé, l'atribut determinat se substitueix per el, la, els, las. Compte que aquest és un cas que normalment sempre us equivoqueu i que els que acostumeu a parlar en català també ho fem malament a vegades quan parlem. Mireu, aquell noi és el teu cosí, s'adjunta amb verb copulatiu, verb és, això és un atribut, és el teu, per tant va introduït per article i possessiu, per tant és un atribut determinat. Si jo vull substituir tot això per un pronom, no diré aquell noi ho és, que és molt típic que diem, i que quan parlem ho fem, jo diria que el 90% malament. No direm aquell noi ho és, direm aquell noi l'és. Escolta'm, aquell noi és el teu cosí, aquell noi l'és. A vegades queda estrany perquè no estem acostumats a sentir-ho bé, a escoltar-ho bé, però és un atribut determinat i per tant l'hem de substituir per el, la, els, las. Si jo vull respondre a aquesta pregunta, aquell noi, escolta'm, aquell noi és el teu cosí? Ah, sí, l'és. No? Ah, sí, ho és. No, sí, ho és, no. Sí, l'és, perquè aquest atribut és determinat i sempre que l'atribut sigui determinat ho hem de substituir per el, la, els, las. Per tant, molt de compte amb aquest que és, jo diria que l'única complicació que té l'atribut, que la substitució pronominal d'atribut determinat normalment la feu amb un pronom feble indeterminat i no de determinat. Per tant, el, la, els, las. I en canvi l'indeterminat, efectivament, per u. Si és introduït per numeral, indefinit, quantitatiu o per res, en el cas d'aquesta oració. Aquell noi és simpàtic, no va introduït per cap determinant, per tant, per conjunt buit, sense determinant, per tant és un atribut indeterminat i els atributs indeterminats se substitueixen per u. Per tant, aquell noi és simpàtic, aquell noi ho és, si vull respondre a la pregunta, diria aquell noi és simpàtic? Sí, ho és, perquè estem substituint per un atribut indeterminat i l'atribut indeterminat se substitueix per un. I després tenim un cas, que és l'atribut emfàtic, que aquest
no és que l'haguem de substituir, sinó que ja ve substituït. També és una forma de reforçar, d'emfatitzar, de donar èmfasi a aquest atribut. Ets groller. Si haguéssim de substituir aquest groller, és un atribut indeterminat, per tant diríem ets groller, ho ets. Sí, ho ets, perquè l'atribut és indeterminat. Ara tenim una forma de fer un atribut emfàtic, de donar-li com més profunditat a això, com més èmfasi, que n'ets de groller. I en aquest cas repetim l'atribut, li donem més èmfasi i utilitzem aquest en que també faria d'atribut. Per tant, seria un atribut partit, diguéssim, que n'ets de groller, aquest atribut emfàtic que s'utilitza en algunes oracions molt concretes. Però el que més us haurà de quedar clar, evidentment, és si l'atribut és indeterminat per 1 i si l'atribut és determinat per ell, la, els, las, sobretot aquest que és el que més acostumeu a fallar. En Ricard és sempre molt educat. Mireu, és un atribut perquè s'adjunta el verb és. Si a més, en comptes de Ricard fos l'Anna, seria l'Anna és sempre molt educada. Per tant, veiem que complementa el verb i també complementa el subjecte. O si ho passéssim a plural, diríem els nois són molt educats, per tant ens canviaria el verb i ens canviaria el subjecte. Per tant és atribut. A més és un atribut indeterminat, perquè va introduït per aquest quantitatiu. Per tant, com que és indeterminat el substituirem per 1. En Ricard ho és sempre, d'educat. Atribut indeterminat per 1. Les germanes bessones són les més rialleres de la classe, s'adjunta un verb copulatiu. Si fos la germana, seria la germana és la més riallera, per tant, fixeu-vos que si aquí dic la més riallera em canvia tant el verb com el subjecte, per tant és un complement de doble atribució, complementa el subjecte i complementa el verb, s'adjunta un verb copulatiu, per tant no tinc dubte, això és atribut. A més és un atribut determinat perquè va introduït per article, per tant l'atribut determinat se substitueix per el, la, els, las, per tant les germanes bessones són les més rialleres, les germanes bessones les són. Queda estrany, però és l'atribut determinat se substitueix per el, la, els, las. I l'últim cas, que en són de rialleres, ja ve donat aquest pronom feble, no l'hem de substituir, sinó que és un pronom feble emfàtic, un atribut emfàtic per donar-li més importància a aquest fet que siguin rialleres. I això és tot. Gràcies per l'atenció, com sempre. Al proper vídeo explicarem el complement predicatiu i espero que, com sempre, us sigui d'utilitat tot això. Gràcies.